La Guerra Civil, 1936-1939. Amb l'esclat de la Guerra Civil, Enric Monjo es traslladà a Santiago de Compostel·la, on treballà de professor a l'Escola de Belles Arts i, més endavant, passà a formar part del Servei de Recuperació del Patrimoni Artístic, un grup creat en la zona franquista per Eugeni d'Ors. Estava format per soldats especialitzats en belles arts, que s'encarregaven de salvaguardar el patrimoni artístic dels efectes devastadors de la guerra. El panorama resultant, després de la contesa bèl·lica, marcà de forma decisiva l'obra posterior d'Enric Monjo. Per una banda, el periple per la península li va permetre aprofundir en l'obra dels mestres escultors castellans, com Berruguete o Juan de Juni. Per l'altra, com a escultor amb una ferma formació, sensible, creient religiós i tenaç, a Enric Monjo se li obrí de sobte un gran ventall d'oportunitats per reconstruir el patrimoni artístic devastat per la guerra.